Avui comença una festivitat del poble jueu, una cosa pintoresca, perquè és costum fer una mena de cabana o tendal o com una mena de tenda de campanya o amb quatre canyes, els draps que tinguis, llençols, catifes, mantes, el que tinguis. I es fa una cosa, una mena de cabana que es diu sucot. Ha de tenir un forat al centre per veure les estrelles, al centre, al mig. Fas vida allà, o sigui, dines, sopes, esmorzes allà, a vegades ho fas a un balcó, a vegades ho fas a fora de casa, entre diversos veïns, amb un pati. Es fan tots els dinars, es beneix la taula. I un segon, perquè... I la benedicció, quan li felicites algú aquests dies, és Hag Sukkot Hameach. Hag Sukkot Sameach. La bellíssima del meu germà, que m'ha felicitat aquest matí. I és el felicitar aquesta Pasqua, que es diu Sukkot, i que la casa que es fa, caseta, es diu Sukkah. Ja està.